número 23 de la Biblioteca de Filologia Catalana és el llibre del professor Joan Borja, Les llegendes secretes de Sara Llorens, llegendes alacantines. Perquè ho eren efectivament secretes, són unes llegendes que la senyora Sara Llorens va confeccionar per a presentar-les a un concurs, el tercer concurs de llegendari català, i ho va fer, segons les hipòtesis que sospesem, en homenatge al seu mestre, el senyor Rossend Serra i Pagès, i d'amagat de tot el món, del mateix mestre que precisament va morir en l'entretant mentre es presentava el concurs i es resolia, i en homenatge no solament al mestre, sinó a la seva sensibilitat per incloure, incorporar la cultura dels valencians a la gran sinfonia de l'imaginari popular del conjunt del domini lingüístic català. Sara Llorens era un personatge del qual val la pena enamorar-se. Era, segons diuen les enciclopèdies, la dona de l'últim president del Parlament de Catalunya abans de la Guerra Civil, un home que va arribar a ser un factòtum de la República, que es va exiliar, que va ser durant anys i anys alcalde de Pineda, el senyor Manuel Serra i Moret, però en aquest llibre, en certa mesura, reivindiquem el sentit contrari, i és que Sara Llorens era el personatge i el senyor Manuel Serra i Moret era l'home de Sara Llorens. De fet, va començar la seva trajectòria política com a alcalde de Pineda, sent que la senyora de Pineda, la dona forta, va ser una de les dones folcloristes que més i millor va treballar en la fixació i l'estudi del patrimoni folclòric català. Aporten, des del meu punt de vista, dos coses importants, una a Catalunya i una altra al País Valencià, perquè allà aporten la completud dels relleus de la figura de la senyora Sara Llorens, que ja sabíem que era una de les folcloristes més importants, però que ara té una nova obra per a estudiar. I també aporten molt des de la perspectiva de l'etnopoètica valenciana, perquè, clar, unes llegendes recopilades en els anys 27 i 28 del segle XX, en un context valencià, concretament a Bolulla, a la Marina Baixa, signifiquen una cosa absolutament extraordinària. Hem de tenir en compte que només en la primera meitat del segle XX disposem d'un recull de llegendes, que és el que va fer l'alteà Francesc Martínez i Martínez, disposar d'un segon recull de narracions populars genuïnament valencianes, d'informants valencians, això és una troballa etnopoètica de primeríssim ordre. La Marina Baixa, per dir-ho clar i sense buts, jo crec que és la capital, el rovell de l'ou de la república de la fantasia dels valencians i, en general, jo crec que de tot el domini lingüístic català, en el sentit que si tu mires, per exemple, en un programa com el RONCAT, que cataloga totes les rondalles del domini lingüístic, mires que comarca a comarca la mitjana de rondalles recollides va entre 20, 30, 12, 57, i a la Marina Baixa, en canvi, hi ha de l'ordre de 200 narracions populars recopilades, que encara s'hauran d'ampliar amb les 65 que en el manuscrit de Sara Llorens apareixen. I això jo crec que no és una casualitat, jo crec que és la comarca que permet documentar una més intensa i fèrtil tradició d'estudis folclòrics, no solament des de l'antecedent únic, crec que s'ha de reiterar i no s'ha reivindicat mai prou, que Francesc Martínez i Martínez és segurament de tota la història del folklore valencià el personatge amb més relleu i una obra més important. Clar, ell ha enceta una tradició que continuen persones en el seu temps, com Adolf Salvà, de Callosa, però que ha tingut, curiosament, al llarg del temps, una continuïtat amb reculls de rondalles com els de les rondalles de la Marina, que van fer els professors Francesc Xavier Llorca Ibi, Maria Llinares, Àngels Diegues i Rosa Montiel, a l'Institut d'Altea, o com els reculls de les professores Mari Roig-Vila i Rosabel Roig-Vila, o com ara els treballs dels professors Vicent Beltran i Maribel Guardiola, precisament al poble de Bolulla, o com tanta altra gent que ha treballat el rondallari de la Marina, a banda d'estudiosos com el jove professor Vicent Vidal, el catedràtic Enric Balaguer, o Rafael Alemany, o tantes altres persones que han tingut una sensibilitat, jo crec que especial i única en el context valencià en l'estudi d'una disciplina que ara convenim a denominar etnopoètica i que tota la vida hem denominat literatura popular, o literatura tradicional, o literatura de transmissió oral, el món de la fantasia del poble, poca broma.
Sí, és que vivim en un món de pantalles, però les paraules vibren igual a les pantalles que sobre el paper, que en la veu d'un iaio o una iaia per jugar amb el tòpic, no? Les paraules són les paraules i valen amb independència del mitjà que fem servir. Precisament jo crec que el món digital en què vivim, el món de la tecnologia, han propiciat un millor coneixement del patrimoni etnopoètic, no? De la literatura de transmissió oral, en el sentit que, per exemple, un recurs com el Roncat, confeccionat per la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona, ens permet conèixer perfectament i catalogar el patrimoni de la fantasia que condensen les rondalles o altres projectes digitals com els que ha fet la Universitat d'Alacant en el Campop o en l'Anapop, ens permeten catalogar llegendes o difondre i millor conèixer el cançoner popular valencià. Crec que és un error convencional poder identificar el món digital amb coses que no siguen com les de tota la vida. Al contrari, tradició i modernitat són precisament, jo crec que elements compatibles, més encara. El nou món que estem construint de la mà de la tecnologia, el món de la postmodernitat, requereix, en fi, una terra fèrtil on poder arrelar els nous coneixements i les noves sensibilitats, les noves formes de creació que hi haurà sempre a partir de la gramàtica de la fantasia que tradicionalment hem compartit els valencians.